Hola, bona vesprada. Demà, dins de les activitats de la plaça del Llibre, a la 1 tindrem la sort de fer una xerrada amb dos artistes, dos creadores, escriptores, il·lustradores d'àlbums il·lustrats. I per a que sapigueu un poquet qui són i què és el que han fet, he portat alguns dels seus llibres. Mireu, comencem amb Aitana Carrasco. Aitana Carrasco és molt coneguda a Gandia perquè a SAEM Salut Mental va crear un premi de literatura per fer un conte que va guanyar José Figueres i va ser Aitana Carrasco la que va posar les il·lustracions, els dibuixos a aquesta història. S'anomena La colla de Nelson. La colla de Nelson tracta de la història d'un grapat d'animals encapçalats per un bou brau que tenen una sèrie de particularitats, de rareses, de coses que es fan únics, diferents i singular a la resta d'animals. També he portat un altre llibre d'Aitana Carrasco que té una dilatada carrera i este llibre m'agrada moltíssim de sempre, que ja forma part de les prestatgeries de la nostra biblioteca de fa un grapat d'anys. Es diu Gran recull de mentires il·lustrades. I vosaltres dieu, mentires? Mireu, Aitana diu, la gent gran, a més de ser alta i forta i peluda, és mentirosa. Direu, mentirosa? Sí, sí. Mira, vaig a dir-vos en alguna, a veure si vos sona. Perquè ningú ha sentit mai allò de que si t'enguls un xicle se t'apegaran els budells? Sí, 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 jo ho he sentit tota la vida. O, per exemple, que si veus molta olla et creixeran granotes a la panxa. També. O, per exemple, mireu esta, l'aigua oxigenada no pica ni poc l'aigua oxigenada. O quan el diuen, si veus molt a la tele, te se farà el cap quadrat. Això també vos ho han dit. O quan estan ensenyant-te a anar en la bicicleta i tu dius, no m'assoltes, no m'assoltes. No t'assolte. I encara no has pujat, pam, ja t'has assoltat. I va, que t'has pegat. Algunes mentires que diguem els adults, però que ho fem sense donar-nos compte. Este llibre està obert a que vosaltres al final escrigueu alguna d'aquestes mentires, d'aquestes frases fetes que segur que coneixeu. Lirios Bou, un poc més jove, si no recorde mal, és el seu primer àlbum il·lustrat i després el que sí que té és molta il·lustració a nivell de revistes. Mireu, este llibre és molt bonic, es diu Ramir el boxejador. I és que Ramir era net, besnet i rebesnet dels millors boxejadors del món. Ramir entrenava molt, perquè, clar, ell tenia que continuar amb la saga familiar. Un dia els seus pares li van regalar uns guants, els guants que ja havien utilitzat els seus avantpassats, i li van dir, segur que el portaran sort en el teu primer combat. Va arribar el dia del combat, mireu. Ramir va agafar forces, va pujar al ring i només va sonar la campana, es va abalançar damunt del seu contrincant i el va abraçar. Sí, el va abraçar, però és que a ell no li agradava pegar-li a ningú ni fer-li ni un pelaet. Així que va baixar i se'n va anar a berenar. Al dia següent, aquella notícia va ser portada de tots els diaris, fins i tot la cara, amb uns ulls com a plats del seu pare. Clar, però Ramir li sabia molt de mal per son pare, que estigueren tan tristos, però és que a ell no li agradava fer mal a ningú. Així que va pensar, es va llegir molt bé els reglaments del boxeig i va tindre una idea. Mireu, el primer el que va fer va ser arreplegar un munt de plomes. Direu, per què? Doncs ara ho sabreu. Després va aprendre a cantar, però molt bé. I després va fer com deurien fer tots quan tenim un dubte o volem saber d'una cosa. Va consultar llibres i va aprendre molts contes. Quan ja ho tenia tot preparat, va anar al gran torneig universal de boxa. El seu contrincant era el goril·la de Vilabrega. Era enorme, grandíssim. El nostre Ramir va pujar al ring i quan va sonar la campana, abans que el goril·la li pegara un cop de puny,
Ramir va alçar les mans, que les portava totes plenes de plomes i li va fer zzzz. Va començar a fer-li pessigolles per tot arreu. El goril·la es va quedar bocabadat. Els comentaristes esportius van dir: senyors i senyores, Ramir és clarament el vencedor d'aquest combat. I no vaig acabar-lo de contar, perquè si voleu saber què és el que va passar, a la biblioteca el podreu trobar, i a la plaça del llibre també, i fins i tot igual, les nostres autores ens el contaran. Vos convido a que vingueu a pegar una ullada, a escoltar i a veure tot el que hem preparat.